Per tant, amb una gran dosi de modèstia, o com deia Sant Pau, cum timore et temore, amb temor i amb tremolor, permeteu-me, a la llum d'aquestes lectures que hem escoltat, que són les d'avui, les que llegíem en la missa d'avui al final, de reflexionar encara una mica més. Miraré de no cansar-vos gaire, o si puc, de no cansar-vos gens. En la missa, doncs, d'aquesta entranyable diada cerverina de Sant Magí, hem proclamat l'Evangeli del dia, com dic, del dijous de la 20a setmana de l'any, que ens parla, ho heu sentit tots, de sentir-nos o no sentir-nos convidats a la festa. Es tracta d'una paràbola de Jesús. La vostra festa, aquesta que ara celebrem, també és una paràbola. És la paràbola de l'aigua, aliment vital per a l'existència i la supervivència damunt d'aquest planeta blau. La paràbola evangèlica d'avui tracta d'un rei que celebra el casament del seu fill, que prepara el banquet, que tot és a punt, però que els que hi han d'assistir surten amb excuses, no hi van, i per acabar-ho d'arreglar maltracten els enviats del rei. I ell que sí, indignat, envia els seus homes a les sortides dels camins a convidar tothom a la festa, tothom qui troben, bons i dolents, diu el text. I diu el rei que els altres no se'l mereixien aquest banquet. Ara podríem preguntar-nos, nosaltres, batejats per l'aigua i per l'esperit, que fem part d'aquesta església, som convidats a la festa de l'Eucaristia. I assistim i participem vestits de festa, que vol dir amb tota la il·lusió, amb tota la nostra grandesa d'esperit que tenim cada un de nosaltres, i participem, o bé a vegades ens vencen el cansament i la rutina que ens priven de la joia de trobar-nos junts, o també sortim amb excuses o fem orelles de marxant. Vivim, és cert, una realitat complexa, una realitat, la nostra, d'aquest temps que vivim ara, que ens toca de viure, que en podríem dir una realitat difusa. Tot és molt confús. I no és fàcil, és cert, de mantenir una línia constant i coherent de fidelitat a l'Evangeli, a la religió, a la fe que hem rebut dels nostres pares, a les tradicions que hem heretat dels nostres avantpassats. Ara ja ho sabeu, està de moda l'anomenada religió a la carta, que vol dir que en el gran supermercat de filosofies i creences tothom tria i remena el que més li plau. Les petites veritats relatives, petits valors que no comprometin gaire, compromisos provisionals, capaços de satisfer necessitats peremptòries d'avui i d'ara, de curta durada, necessitats sovint superficials, que ens deixen el cor buit, i a vegades fins i tot necessitats de tarannà compulsiu. Aquella gent que necessiten omplir totes les hores absolutes del dia perquè no els quedi cap moment del dia per pensar. Necessiten l'activitat frenètica a tot moment.